Bona tarda a tothom. Avui sí, Avui us oferim l'últim, el darrer programa del que ha passat a Llançà de l'any 2023. I ho fem des d'un lloc molt emblemàtic i molt representatiu de la gastronomia llançanenca. Estem parlant del restaurant Els Pescadors del Port de Llançà. En Lluís i la Maria Àngels ens han obert les portes d'aquest magnífic restaurant a Pet Dones, que sempre ha esdevingut un lloc molt entranyable per compartir una estona agradable al voltant d'una taula. I així ho farem, nois? Sí, i tant. I noia? Molt bé. La Maria Àngels, una autèntica anfitriona i cap de sala, i en Lluís, el xef i alma mater de la cuina, tenen una filosofia molt clara. Buscar l'excel·lència a cada plat que prepares. I una acurada qualitat són amb els ingredients que fan un tot indivisible. Tot això, més una innovació constant, fa que Els Pescadors ofereixi una proposta gastronòmica de tradició històrica i oberta al món. Avui, en Lluís, més endavant, que li farem una entrevista, ens farà una classe magistral de com es prepara un menú de cap d'any. Bé, doncs, dit això, ara, si en Nan i l'Eli estan preparats, que espero que sí, Jo i sempre. amb moltes ganes, doncs passarem a que ens expliquin quins són els últims esdeveniments que han passat a Llançà en els últims 15 dies. És així? És així. Nan, li passo el micro amb ella. Vigila perquè no te'l tornarà, Jo tinc molt clar que he vingut a fer bonic. Ah, Sí. bueno, Però fas Doncs- prou goig perquè t'has posat una corbata. Home, esclar, és l'únic que puc fer. Clar, Lluís, Sí. saps? Llavors, bueno, jo enrono i tu somriu. Però, bueno, si de tant en tant vols dir alguna cosa, però... Bé, ho mirarem. Mirarem de fer-ho bé. després diu que no mana. Joder. Bueno, som-hi. Et passo el micro. Ja em sap greu, Ja ho sé. Però bueno, ho sé. té, vinga. Sí que és veritat que tu el temps et passa volant perquè dius 15 dies, però realment va ser una setmana que vam fer aquí. Sí. Sí que hem de recordar que, com ja és tradició, els nens de l'Escola Pompeu Fabra de Llançà ens van fer el Festival Nadalenc com a clausura del curs escolar abans de vacances de Nadal. Doncs els alumnes i professores, hem de dir, perquè també van sortir a ballar, vam tindre tot un matí de Nadales. Bé, de Nadales en posen poques, també és veritat, que van tot tipus de cançons. Nadales ens en manquen una mica. Des d'aquí poder fer una crida de que tornin una mica les Nadales entre el curs escolar, però vaja, que va estar molt bé, molt divertit. El dia 24, que era un diumenge, va haver-hi la cagada del tió a la plaça Major, amb molta afluència de nens, perquè tots volen el seu regalet. En Joan aquí vam tindre que separar-lo perquè també volia cagar el tió i li vaig tindre que cridar l'atenció. Com cada any. Hosti, és que Cada jo any, no ho entenc. escolta, no hi ha res a fer. Que em fa il·lusió. Ja ho sé que et fa il·lusió, però no pot ser. Ja ets una mica gran, Igual. Però bueno. També des d'aquí hem de felicitar l'Ajuntament per la iniciativa que va tenir de fer un dinar de Nadal a Casa Marli per tota aquella gent que ha de passar les festes de Nadal soles, que això està molt bé, perquè, home, són festes que més aviat has d'estar acompanyat. Doncs tots aquells que tenien que passar el Nadal aquestes festes sola van tindre la possibilitat d'anar a Casa Marli on se'ls va preparar un menú de Nadal. O sigui, molt bé. Sí. Home, són coses que val la pena, no? No, home, sí. Jo crec que aquestes iniciatives s'han de felicitar, que estan molt bé. Després, més cosetes. Dir que durant el 27, 28, 29 i 30 va haver-hi el Parc de Nadal, que tots els nens ja l'esperen amb candeletes. Aquests dies doncs, hi havia dintre del pavelló de matins i tardes, sempre hi ha molta més afluència a les tardes, això és veritat, però van tenir inflables, taller de manualitats, de maquillatge. Ells van poder córrer, saltar, cridar, cansar-se, en definitiva, i els papes i mames descansar una estona. Sí, això també va bé, Ho agraeixen molt, Els pares, Papes i mames. Sobretot els avis. Arriben, deixen el nen allà i, escolta, i no els veiem fins a cap d'una hora. Es queden allà tranquils. Ja està fet amb doble intenció, això. Però jo crec que és més pels pares, Ja. això, que pels nens. No, els nens no, també. Sí que, pel que sembla, totes aquestes festes, els protagonistes són els més petits, que ha de ser així, però no, també hi ha coses pels més jovenets. El passat dimarts es va fer un curs, no, dijous, perdó, es va fer un curs de taller de cuina, on tots aquells que volguessin, tot el jovent que volgués, podia demostrar les seves aptituds culinàries i presentar el plat que preparessin. I aquests plats, l'endemà van fer una festa de cap d'any avançada, una festa amb campanades i raïm i tot, Molt bé. a l'Espai Jove, però no us preocupeu,
perquè el dia 31 a l'institut, al gimnàs de l'institut, hi ha la festa de cap d'any amb DJ i música, cremarem la nit. Si us animeu, després de les campanades tenim un DJ i música a l'Institut de Llançà. I ja per anar acabant, només dir que la festa més esperada, més màgica, és la de Reis. Sí. Si el temps ho permet, els Reis arriben pel Castellà, com cada any, i tothom que vulgui, esclar, els pot acompanyar a Casa Marli. Allà els nens passaran una estona amb ses majestats, li entregaran la carta, però sobretot el que vull recalcar és que aquesta tarda és una tarda pels nens, que no cal tenir pressa, que tranquils, que calma i tranquil·litat. Seguim els Reis, anem allà, que els nens disfrutin, visitin els jardins de Casa Marli, que estan decorats per l'ocasió, i que sempre hi ha molta pressa per... Els nens han d'anar a dormir. Acabar. No cal. No, a més, vull dir, escolta'm, hem tingut sort que tots aquests últims anys ha fet bon temps. Per tant, s'ha d'acompanyar el rei, s'ha de venir al port, s'han d'acompanyar fins a la vila i gaudir de la festa, que d'això es tracta, no? I que és per ells, vull dir que... És per tots, home, pels grans i pels petits. Jo, escolta'm, em fa moltíssima il·lusió la nit de Reis, no? Perquè he estat molts anys i sé com va, però jo crec que ha de fer il·lusió a tothom, als petits i als grans, i és una cosa familiar que val la pena gaudir-la. Per cert, ja heu escrit la carta als Reis? Jo he fet diferents esbossos, perquè no ho acabo de veure clar. No? Però, bueno, vaig fent jo, No t'esforcis massa perquè jo ja sé el que portarà. Jo clàssic ho tinc, el que passa que, com que no has fet gaire bondat... Per això... A mi sempre em porta carbó. Doncs ja està. No ho tinc assegurat perquè ho he d'escriure. Si és ensucrat, mira, encara. He demanat un micro, jo sempre demano micros. Des d'aquí, a TV Roses, saps? Micros que ens en fan falta, sobretot inalàmbrics per aportar-me'n a casa. No. No t'emportis el micro a casa, que ja en tenim prou, No, doncs això. I recordar aquests dies de festa. Bé, això també ho podeu consultar a través de les xarxes de l'Ajuntament. Hi ha quina del Club Esportiu Llançà, al pavelló Joan Pacreu. Ja t'ha costat. Sí. Ho diu amb la boca petita, ho diu, però bueno. Ahir vàrem tenir festa al pavelló, amb els més petits del bàsquet, varen arribar uns patges, es varen regalar caramels, varen gaudir una mica de començar a posar foc a la festa de Reis. Clar, des d'aquí hem de demanar als nens que es portin bé aquests dies perquè els Reis ja van arribant, perquè els patges van arribant escalonadament perquè preparar-ho tot per l'arribada dels Reis. I jo jo deixaria avui protagonisme en Lluís, que realment, ja que ens ha deixat casa seu... De fet, hem vingut per això. Que parli més ell que jo. I com que fa rato... Fa molta estona que estàs dient i per acabar, però no acabes mai... Perquè ja saps que a mi em costa. Poder que donem pas. Donem pas a parlar amb el xef, que d'aquí un moment estarà amb nosaltres. Molt bé, doncs com hem dit abans, ara ens parlem amb en Lluís Fernández, que és el xef del restaurant Els Pescadors. És d'un dels restaurants que farà menú de cap d'any, però un menú de cap d'any de traca i mocador, perquè Déu-n'hi-do. Bueno, ja hem intentat cuidar la proposta. Sí que l'hem fet una mica diferent del que són els menús convencionals i l'hem adaptada una miqueta a la que nosaltres fem durant tot l'any. Vull dir que sí, tu m'expliques. El que fèiem, sí que vam notar, normalment per tradició, ja els meus pares, quan tenien la goleta, i després ja quan arriben els pescadors i tot això, sempre els agradava fer el fi d'any, el meu pare també era una persona molt dinàmica amb això, i la meva mare també estaven allà a sobre, i tal, i cada any el fèiem. Sí que ja quan amb la Maria Àngels ja portàvem fent el format convencional, que eren 2 entrants, un peix, una carn i un postre, sí que vam estar pensant, dius, ostres, és una proposta gastronòmica que es tanca només aquell dia i després durant tot l'any no la segueixes, no? Dius, per què no fem un replantejament del menú i com ara portaven 7 o 8 anys que estem desenvolupant la llagosta com el crustaci gastronòmicament, doncs van dir per què no, és un producte que encaixa el dia de fi d'any, encaixa una miqueta amb el que estem fent i mira, i aviam si fem un menú diferent, perquè també la veritat és que els hàbits de menjar també van canviant, i fem una proposta més personalitzada
que vagi d'acord amb el que pensem nosaltres aquí en els pescadors. I la veritat és que l'any passat la vam arrencar i vull dir, va tenir bona acceptació i aquest any doncs, tornem a repetir. Una miqueta la proposta nostra el que fa és la de compartir, la de posar plats al mig i després acabar com a plat principal la llagosta. I acabar amb un postre, amb els seus vins, amb el seu maridatge, amb els seus vins, amb el seu cava. I consisteix, ja t'ho dic, consisteix una miqueta, són 7 aperitius que donem, que entremig hi ha una guix lorraine, hi ha una galeta d'alfàbrega, hi ha una tempura d'alga nori amb salsa hoisin, tenim una hilda, tenim un blini de salmó amb curri i codony. Després, el que sí que fem, en comptes de fer els plats individualitzats, el que volíem nosaltres, el que ens agrada, una miqueta és que la gent, el fet de compartir, de posar plats al mig, fem 3, i agafem 3 plats emblemàtics que són representatius o que han tingut més èxit durant tot l'any, que fem el lobster roll, farem un tiradito de vieires, que portarà amb una llet de tigre, ceba morada, mango i un oli de cilantre, i després fem un clàssic, que és un foie amb poma i codony. Això seran plats que posem al mig, que la gent comparteix. Entenem que no atabala tant com pot ser un menú convencional clàssic, que és ara un primer, ara un segon i tot. Bueno, fa com més mandra, no? Quan veus molts de plats, dius, en canvi així és per compartir. Aviam, també va ser una miqueta una proposta inconformista. Jo també estava una mica cansat, havia desgastat una mica aquest tipus de menú i vaig dir per què no encaixa, no? I després el fem una miqueta nosaltres de la nostra manera. I tant per tant, la llagosta que l'estàs desenvolupant, doncs tu què més que acabar l'any amb una llagosta que ja es diu pel dia de fi d'any, i a sobre aquest any la farem amb un plat amb patates fregides i ous ferrats. O sigui, no? Vull dir que no. Home, és que la llagosta dona glamour. I en Lluís és una de les essències de la teva cuina, perquè potser això és el que els ha donat una mica el tret de diferència d'altres restaurants. Sí que es va començar, que teníem, en veritat, estàvem en un lloc privilegiat, que és el Cap de Creus, estem aquí, com Joan parlàvem abans, sempre ho dic, no? Sí, home, sí. Que l'hort, que és el nostre hort, no? Vull dir, tenim tòfones que són garotes. Sí, és així. Tenim davant de casa. Tenim a casa, i és veritat que era un producte que sí, que el teníem a prop, que els nostres pescadors, la nostra confraria llançà arribava, però sí que a vegades el que nosaltres vam intentar és socialitzar-la, familiaritzar-la, no? Aquella por de dir, ostres, que estic tocant un producte, és car i tal i qual. Sí que és car, però, bueno, per la seva pesca, pel preu de mercat i tot, però clar, cada dia no menges llagosta, un dia puntual i tot això. I sí que vam començar, mira, l'altre dia, no sabien quants anys, em pensava que en portaven 5 o 6 o 7 i que en portaven 9 que van començar. La primera que va començar amb aquesta idea de començar a treballar-ho pues, fa 9 anys. A partir d'aquí ja hi ha una divulgació a nivell gastronòmic i nosaltres, a part de gastronòmica, que la fem de 5 o 6 maneres diferents i cada any intentes tornar canviant per seguir, jo sempre ho dic, vull dir que està bé treballar el producte, però sempre tenint en compte la sostenibilitat, tenint en compte les vedes, hem de protegir el Cap de Creus, el Cap de Creus està molt ben protegit, està molt ben tratat, això importa que es generin alimentació rica, que les llagostes mengen, els peixos també mengen, i vulguis o no, tot això conflueix que la carn de la llagosta, que tingui una bona alimentació, tingui aquesta personalitat en el d'allò, no? Vull dir, també s'entén que el Cap de Creus, Roques, treballen. I una miqueta és això, nosaltres des del restaurant vam començar-ho, vam fer una proposta gastronòmica, també van creure molt que a partir d'això també hi ha d'haver-hi una divulgació, i a partir d'aquí ja van començar a nivell de xarxes, a nivell de... També vam obrir un perfil d'Instagram de Cap de Creus, que era Llagosta del Cap de Creus, que no tenia res a veure amb el que era la proposta gastronòmica, era la proposta més científica. I a més, una de les curiositats de la vida, després, clar, això també es retroalimenta, perquè, clar, després has de buscar, d'aquí et deriven cap al Museu de la Pesca, al Museu de Pesca hi havia la Noriteno, que em sembla que està treballant allà, vas entrar en contacte, però em recordo que anar buscant informació, després em vaig trobar amb la Sandra, que estava fent uns estudis, buscant informació de la Sandra Martínez Mallol, que ella feia uns estudis de la llagosta de Menorca, i des de la Universitat de Girona en van derivar, mira, aquí si és molt especialista i tal i qual. I res, i va ser trucar, i aquest perfil que tenim de llagosta del Cap de Creus
doncs aquí ja es fa una divulgació ja més científica del comportament, de la fisonomia. Intentem també a vegades parlar de les diferents llagostes d'altres llagostes d'altres mons, però nosaltres ens centrem en el que és la Palenirus elephas, que és la llagosta d'aquí nostra, la llagosta d'aquí del Mediterrani, aquesta varietat que és la més gustosa i més valorada gastronòmicament. Home, és que també hem de tenir en compte que vosaltres teníeu a sobre una responsabilitat molt gran, perquè és un negoci que ja fa molts anys, que van començar els teus pares, i que, clar, ha quedat en mans de la Maria Àngels i tu, i que, clar, això, vosaltres ara teníeu aquí un nivell, a més, que, clar, la teva mare va ser un referent en el món de la restauració, perquè... Tenia el llistó molt alt, clar. Sí, home, sempre et trobes allò que has de superar, però, bueno, també comptes amb un bon equip, és molt important, hi ha gent de tota la vida, com en Pepe, hi ha la Paqui, hi ha els meus cunyats, la gent que s'ha incorporat a venir a fer temporades, vull dir que... Bueno, i ara tens la teva filla, eh? Sí. Que ja he vist que és l'estrella també de les xarxes, ara. Bueno, sí, va fent... Dóna idees. Dóna idees, sí, és veritat. Té aquest d'allò que quan està allà diu, tinc una idea, aviam què passarà avui, no? Però, bueno, està bé que estigui desperta i que segueixi. I la cuina ha fet un canvi, ha fet una transformació brutal. Tant la manera de menjar com la manera de presentar. Sí. De presentar vosaltres el producte. Bueno, també ja estem en moments on hi ha hagut un canvi d'hàbits alimentaris, la gent ja no menja tant, les feines s'han tornat més sedentàries. Abans, jo me'n recordo, parlàvem a vegades, perquè el bo que té un restaurant és que és un intercanvi d'informació constant de gent que té d'altres, que són amb oficis i coses, i te'n parlen, no? I és veritat, i un senyor m'ho deia, que era comercial, diu, abans anàvem amb la cartera, anàvem a peu i fèiem quilòmetres, no? Avui en dia tot és des de casa, ja ho veieu, a l'hora d'esmorzar, també es coneix, es cuida molt més la gent, també la medicina és molt més d'allò, també canvien els hàbits. I tu el que has d'anar fent, el nostre és adaptar-te als dies i incorporar el que parlava ella també. Jo tinc una visió bastant globalitzada. Sí que la cuina dels pescadors es centra en el que és amb la cuina de la memòria, amb el producte d'aquí, i la base és aquesta, perquè es transmeten una miqueta els coneixements que t'han passat els pares, o poder la cuina marinera dels pescadors posada. Però també estem en un món tan globalitzat que avui en dia també podem anar incorporant, però el referent és aquí, és el mar, és el producte, la cuina catalana, el sofregit, i a partir d'aquí anar incorporant el que va arribant i el que s'integra, no? El que sí és veritat és que aquesta olla que va fent xup-xup, que tu hi vas posant coses d'abans, d'ara, fas aquí una síntesi, sí que és veritat que t'ha posat en el món de la gastronomia, perquè en Nando Jovany t'ha tingut en compte a l'hora de fer un llibre. Sí, hòstia, superagraïts, molt contents a la casa. Bon amic, no? Bon amic. I que és coneixedor de llençar. Això que parlaves tu, Lluís, abans, que jo sempre m'ha semblat que era molt interessant, aquest intercanvi que teniu, aquesta família gastronòmica, aquests cuiners, aquests amics, aquesta gent que us veieu, us trobeu, que parleu dels aliments, cada un, des d'allà on és, els del Montseny no poden pas parlar de la mateixa manera que nosaltres, però sí... Aquestes col·laboracions són supernecessàries. És importantíssim per la vostra formació professional. Sí, home, això és bo que hi hagi. Vull dir, clar, la cuina ha sofert una revolució molt gran. S'ha de, com dir-te, no? Abans un cuiner semblava, estaves a darrere, no? Però ara s'ha dignificat. Hi ha gent que està apretant molt fort, s'estan valorant les coses, els esforços, i està bé a nivell de poble, com nosaltres tenim aquí, que tenim magnífics restaurants, tant en Paco com en Joan del Vaixell, Can Narra, o te'n vas a nivell també de bars, de tapes, o a nivell de Paco, i tots els que en deixo, que vull dir que jo sempre sento parlar que Llançà sempre es menja bé. És un destí gastronòmic, Llançà. Exacte, no? Home, aquí a Llançà ens hem posat les piles en aquest tema, perquè tots estem a nivell, crec. Tots els restaurants que tenim compleixen les expectatives. Ve el cap de setmana a menjar a Llançà. Sí, s'han posat... I a més les propostes estan personalitzades, que això està bé, que cadascú té el seu i són
diferents ambients on cadascú fa... Sí, és diferent, cada un és diferent. Porta la idea, la porta la cuina i això et dona aquesta personalitat i et dona aquesta empenta i aquesta força. Doncs després d'aquesta xerrada amb en Lluís, que ha deixat davant d'una estona els fogons, deixem propostes aquí, podem regalar bé un sopar o un dinar, els pescadors. També tenim el llibre Receptes fetes amb amics, crec, que també pot ser una bona idea de regal. Ah, també. Sí, s'ha de fer, precisament el que em deies, el d'en Nando Jovany, això, sense saber-ho, un dia em truca i em diu Lluís, mira, volies col·laborar. Diu, home... Evidentment. La dimensió. I a part també el fet que ells que estan on estan, per la seva d'allò, que te cridin, tu ets el petit, no? Bueno, però també és una finestra. I és una manera també de reflectir, tu, que nosaltres estem en un poble, vulguis o no. Vull dir, nosaltres estem molt centrats en la temporalitat, estem molt allà, però que surtin coses d'aquestes ajuda també a poder situar-te, no? I que t'acredita una miqueta i, clar, si et ve d'algú de les mans o de la parada d'en Nando, tot suma. A més, vull dir, escolta'm, hem de treure una mica de pit, sí. Es criden, escolta, sí, hem d'aprofitar-ho, no? Sí, home, i tant, i conservar-ho, no? Que realment... Doncs ha sigut l'excusa per venir-te a veure, perquè així la gent posa llançar en el mapa, que això també està molt bé, i et donem les gràcies per aquesta estoneta que has passat amb nosaltres. I tant, llançar el mapa ja li ha posat molta gent, i gràcies a Déu també vivim de tot això. Per això que tu també hi poses el teu granet de sorra. Bueno, tot és... Són petits, tots els detalls són importants, jo sempre ho dic. Tot suma. Diu, aquesta patata no, per què no poses... Sí, aquest petit detallat, aquest petit és el que te fa un gran plat i te fa una gran cuina, no? Exacte. S'han de comptar aquestes petites coses, encara que no hi creguem, costa, perquè és veritat que nosaltres Sortir de la comoditat costa sempre. Sí, però bueno, per tot l'altre, tu contents, estem a un poble meravellós, tenim un mar collonut, i tenim una gent magnífica. Doncs mira, al final perfecte per l'entrevista. Ja ho ha dit el Lluís. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies, Lluís. A vosaltres. Vale, amics i amigues, del que ha passat a llançar, ara sí, ara ja ens despedim. I, bueno, de quina millor manera que brindar perquè el pròxim any sigui molt profitós per tothom, que tinguem molta salut i, bueno, si ens toca la grossa, doncs millor que millor. Nois, bon any? Bon any! Bon any i bones festes! Bones festes! Salut! Salut! Adéu-siau! Salut! Salut, Empordà! Salut, Joan! Adéu-siau a tothom! Fins l'any! La pròxima! A Fotocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i, sobretot, donar-te un servei proper i de qualitat. Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més novedosos del sector i sempre ho fem amb un somriure. Fotocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. A l'Empordà, la teva empresa pot fer camí tota sola. Però si aquest trajecte el fa acompanyada de la televisió de referència, avança encara amb més de pressa i arriba molt més lluny. La teva empresa i Empordà TV, junts som més forts.
No marxeu. Us pensàveu que això havia acabat, però no. Aprofito que han deixat la càmera oberta perquè us hem preparat un recull d'imatges, un making-of, que us agradarà i disfrutareu molt. Vinga, bones festes! El dia 13 de febrer es celebrava el Dia Internacional de la Ràdio i com que a Llançà també estem de celebració perquè es compleixen 5 anys de la creació de Ràdio Llançà,
no teníem que venir-te a veure, Quim. Sé que no t'agrada, però aquí ens tens. Per què penses que faig ràdio? Perquè no m'agrada la tele. Bueno, però avui és un dia especial per tu. Sí. Has estat un dels responsables de que Ràdio Llançà hagi arribat a dia d'avui, amb un èxit impressionant. Impressionant. Explica'ns una mica l'evolució des de que vam començar fins ara. Res, no. El 2015 qui manava a l'Ajuntament va decidir fer una ràdio, el 2016 ens hi vam començar a posar i el 2018 es va inaugurar ja legalment i tot muntat i tot fet, que vam començar des de zero. Doncs moltes gràcies, us donem les gràcies sobretot per l'estona que ens heu dedicat, perquè la gent posi cara a la gent que hi ha darrere del micròfon. La gràcia de la ràdio és que no es vegin les Clar, cares. ara ja us tenen vistos. Si te hace falta que te quiera, yo te amo a mi manera, yo lo haré. Basta, mi niña, ya no llores, olvida los temores y abrázame. Seré tu ángel guardián, tu mejor compañía, tu más fuerte mi mano, te enseñaré a volar. No se irá, todo pasará, la vida es una y es un carnaval. ¿Pa' qué lloras, mamacita? Si así no se ve tan bonita, déjame probar esa boquita y yo le aseguro que te mueve los pies. Ven conmigo y canta otra vez. No hay que sufrir, no hay que llorar, no hay que llorar. La vida es una y es un carnaval. Lo malo se irá, todo pasará. La vida es una y es un carnaval. Creíste que yo me iba a tirar a un rincón a dar gritos por ti. Creíste que yo me iba a quedar esperando tus besos aquí. Te iba a llorar toda la noche, todita la madrugada, y cómo voy a llorar. When I get older, losing my hair, many years from now, will you still be sending me a valentine? Has the king lost his crown? Is the night being tied on romance? Oh, said the clown. Is it bringing you down that you've lost your chance? Feeling low, got to go see a show in town. Hear the jokes, have a smoke, and I laugh at the clown. In a world, see a girl with a smile in her eyes. Never thought I'd be brought right down by her lies. In a trance, watch her dance to the beat of the drums. Really gave all the boy could take. Whoa. So now when I get lonely. La inauguració de l'exposició Dones llançanenques, passat, present i futur. És una exposició que no deixa de ser un homenatge al paper de la dona en l'evolució de l'economia llançanenca. La idea va sortir de la regidoria de Família i Dona, que posa al capdavant l'Elsa Rodríguez, amb la col·laboració de l'Arxiu Municipal i de la Sílvia Barres, si no m'equivoco. És una exposició. Què hi has volgut transmetre a través d'aquesta exposició?
Bé, com bé has dit, que és un projecte que encapçalem de l'àrea de família i dona juntament amb l'Arxiu Municipal. Bàsicament, l'objectiu és posar en valor l'evolució del treball femení a Llançà a través d'imatges històriques i d'actuals de dones llançanenques i també, certament, recordar i homenatjar a dones pioneres en molts àmbits. Avui a Llançà se celebra la 4a cursa de la dona. Més de 80 persones s'han inscrit per celebrar aquesta cursa solidària on tot el que es recapta va destinat a l'associació Valentes i Acompanyades.
Amics del programa, molt bon Sant Jordi a tots, que passem una bona diada i aquí amb els meus companys a punt de fer-vos el reportatge d'aquest dia tan important per Catalunya. L'Eli, ja estàs preparada, ja fa rato que està preparada per dir quelcom. En Nan també us podrà dir bon dia. Per tant, els hi passo el micro. Eli, tens un minut. Estic preparada i guarnida, ho veus? Sí. Mira com em cuiden, plena de roses. Molt bé. Parlem del Sant Jordi, doncs. Parlem del Sant Jordi. Endavant. Vinga. Una de les associacions que participa a la Diada de Sant Jordi és l'AMPA, que cada any els trobem aquí a la plaça. Noies, estem parlant amb la presidenta i amb la tresorera, o sigui, gent important de l'AMPA. Què hi podem trobar a la parada? Doncs llibres de segona mà i roses. Júlia? Sí. Així com per casualitat ens hem trobat una paradeta plena d'escriptors com la Consol Guiset, en Manel Menéndez i la representació de l'Octavi Dalmau, que ara en aquest moment no es troba aquí. Doncs ens trobem amb la Maria, una veterana ja del Sant Jordi. 34 anys. 34 anys, que aviat és dit. Aquest any estàs tenint més bon temps que l'any passat, que sé que ho vas passar molt malament. Horrible, traumàtic. I estàvem parlant del bon ambient que hi ha a la plaça, Molt que maco, jo crec aquest que any és meravellós. és l'any més participatiu, poder, no? Sí, i moltes parades, molt maco. Doncs ara venim de parlar amb la més veterana de la plaça i ara ens toca parlar amb la Gisela, que és la propietària dels 7 Colors. Primer any a la plaça, el teu primer Sant Jordi, un debut immillorable perquè està ple a vessar, Gisela. Està a rebentar. I com ho portes tu tot això? Molt de nervis? Sí, i tant. Portem moltes setmanes amb molts de nervis. Lo prometido es deuda. Lo prometido es deuda. Aquí ens tens. Com va aquest primer Sant Jordi a llançar? Molt bé, molt content. Te sents superacollit, eh? Bueno, més impossible. Diu que estàs rebentant ventes, que quasi et quedaràs sense llibres. Ja queden pocs, ja queden molt pocs. Aquí estem amb la representació de pubilles i hereus, pubilletes i hereuets. Primer Sant Jordi, suposo que per tothom el primer Sant Jordi, com està resultant això? Molt divertit, és molt maco veure que Llança està ple, que la gent de Llança també surt i que la plaça és superbonica. I ara us toca ballar sardanes. Tots teniu rosa, heu tingut rosa o heu regalat rosa? Bueno, de moment no, però després de ballar sardanes ja li toca una rosa a ma mare ja. I llibre?
paso por el puente Triana contigo, vida mía. Cuando paso por el puente Triana contigo, vida mía, Triana contigo, vida mía. Con mirarte solamente, Triana, me muero de alegría. Porque tienes unos ojos, Triana, igual que dos luceros, Triana, igual que dos luceros. Y una clase de hechura, Triana, que vale el mundo entero. Si para otro me dejara, Triana, de pena moriría. Cariño, te quiero y te querré. Eres mi norte y mi guía, Triana, Triana, lloré. Hola amics, estem aquí a Televisió Empordà per explicar-vos una mica o per mostrar-vos una mica l'ambient que hi ha en aquest col·legi central de la Casa de Cultura de Llançà. Intentarem parlar amb alguns dels protagonistes i amb alguna persona que vingui a votar. Estem a punt de tancar a les 8, es tancarà el col·legi electorals. Sembla que amb una participació una mica més baixa que l'última contrada, però junk at heart, there's junk in my mind. So hard to leave you all alone. The light shine down the valley, the wind blows up the alley. Oh, when I wish I was lying in the arms of Mary. She took the pains of boyhood and turned them into feel good. Oh, how I wish I was lying in the arms of Mary. Mary was the girl who taught me all I had to know. She put me right El tret de sortida de la temporada estiuenca el marquen les festes del Carme del Port de Llançà. A partir del cap de setmana del 16 de juliol, Llançà està de festa. Potser un dels dies més esperats és la nit del diumenge, quan tenen lloc els focs artificials. Una nit màgica per tots els llançanencs.
que hem d'aprofitar l'entorn que ens rodeja. Per això l'Street Food d'aquest any es va celebrar a la Gola del Port, amb participació màxima de restaurants i de públic, i també va tornar amb nosaltres el mític Music and Wine. Com no podia ser d'altra manera, ha tornat el Music and Wine a la plaça Major i al Passeig Marítim. Amb l'èxit que havia assolit abans de la pandèmia, era una activitat que no es podia deixar perdre. Els comerciants de Llançà, un cop més, van organitzar 2 shopping nights, un al juliol, a la Pineda del Port, i una a la Vila, a la plaça Major. L'agrupació sardanista local va voler celebrar el 50è aniversari de l'Aplec de la Vila amb un concert a la Casa de Cultura amb la brillant actuació de la Cobla Sant Jordi. Tots els divendres de juliol i d'agost, a la parròquia de Sant Vicenç de Llançà, hi va haver uns magnífics intèrprets de guitarra espanyola que culminà amb l'Orquestra de Guitarres de Barcelona. Malauradament, una de les imatges difícils d'oblidar és el de l'incendi que va tenir lloc el 4 d'agost al nostre territori. El foc ha afectat més de 500 hectàrees de la zona de Portbou i Colera. Més de 40 dotacions de bombers van participar en aquest incendi que va tenir com a enemic un fort vent de tramuntana que va dificultar molt la feina de bombers i agents rurals. Un cop més ens toca felicitar el grup Tintoreres, que no han parat d'organitzar un munt d'activitats, tant diürnes com nocturnes. Aquest passat mes d'agost es presentà a la residència de Can Marli el projecte per publicitar l'Escamarlà de Llançà arreu. En aquest acte hi assistiren, a més del públic amant d'aquesta exquisitesa, el director general de Política Marítima i Pesca Sostenible de la Generalitat de Catalunya, Sergi Tudela, les autoritats locals i el president de la confraria, també del GALP, Costa Brava, Jordi Foncarà. Avui ens toca parlar d'una persona entranyable, generosa, amable, servicial. Milers d'adjectius ens servirien per definir l'Antoni Margaritz, de qui qualsevol de nosaltres guarda un gran record. Una exposició organitzada per la seva besneta, la Laia Macías, ha estat l'excusa perfecta per fer el nostre petit homenatge a una persona que molts de nosaltres va formar part de la nostra família.
Aquesta és una manera de donar-li les gràcies. Les gràcies per la seva dedicació i el seu amor cap a la medicina. Antoni Margaritz, tot i no ser fill de llançar, es va convertir en el nostre llançaner predilecte. Måndagsvinnaren Fredrik! Vi har Skyfall, härligt Fredrik! Fint att du... Fredrik! Glädjen sprider sig hela vägen ner till Katalonien i Spanien. Där Fredrik vuxit upp nu har tagit ett jättekliv i Idol. Och Fredrik... És que hi havia exactament el mateix que hi ha ara, sinó que ara en desmesura de tot. Molt llunyà d'haver-los vist sortir d'allà de la platja perquè m'arraven allà sota la Casa Vermella. Que marxa amb la mar en calma i mentre resa plorant en aquell precís instant torna el... Ma vie, j'en ai vu des amours. Ma vie, l'amour, ça fout le cœur. Je sais, on dit que ça revient. Ma vie, Doncs avui fa 4 anys que érem aquí mateix, en Just ens va prometre que ens deixaria provar aquest còctel. Hem tingut que esperar 3 anys i mig, quasi bé, però ha arribat el gran dia. I aquí el tenim, que ho té tot a punt, tots el còctel aquest misteriós, que no sabem ben bé què porta, el cava i els glaçons. Escolteu, salut. Salut. Sí. I bona vida. I bueno, i que, escolta'm, per molts anys ens puguem retrobar. Llàstima que al veure aquest còctel no puguem tornar anys enrere, Ara seria, si féssim un déjà vu, seria fantàstic. O sigui que moltíssimes gràcies per passar aquesta estoneta amb nosaltres i ens veiem al proper programa.
sono